a donar pas al segon bloc, aterrem en el terreny local, en el terreny estatal i local, perquè les aspiracions del Pacte Verd Europeu es materialitzen en accions reals, com ens explicava Andrés Bois, l'assumpció de mesures a escala estatal i autonòmica esdevé essencial. En aquest escenari i en consonància amb l'estratègia de creixement destinada a transformar la Unió Europea en una societat equitativa i pròspera, Espanya i la Comunitat Valenciana aposten per la descarbonització total i l'impuls de les energies renovables, com demostren l'avantprojecte de la Llei de Canvi Climàtic i Transició Energètica i l'esborrany de la Llei Valenciana de Canvi Climàtic i Transició Ecològica. Abans de donar la benvinguda als tres següents ponents que escoltarem en este segon bloc del webinar, recuperem aquestes paraules de Mireia Moyà, consellera d'Emergència Climàtica i Transició Ecològica, en una entrevista concedida a Samaruc Digital. No pots tindre una part d'incentiu, no pots tindre una part de bones pràctiques sense no assenyalar les males pràctiques. I aleshores això és la capacitat sancionadora. Una llei que no té capacitat sancionadora és una llei molt dèbil. Perquè a més és que és una llei que marcarà objectius clars. Aleshores, nosaltres volem destacar exactament, sobretot, les fonts majors d'emissió, perquè mitigar el canvi climàtic ahí d'una manera prioritària i directa i valenta, ahí és on notarem la reducció de les emissions i podrem complir en millors condicions els objectius marcats. Tenim dues coses guanyades. Una, que hi ha molta directiva europea que ja fixa objectius i, per tant, d'alguna manera, tu saps que 2030, 2040, 2050 has de fer reduccions en emissions i, per tant, totes les mesures que ajuden a la reducció en emissions als objectius que marca Europa, que són d'aplicació a l'àmbit valencià, doncs les has d'emmarcar en eixa llei. I després tenim també una estratègia valenciana de canvi climàtic, que va ser un treball de l'anterior consellera amb el sector organitzat, és a dir, va ser un treball molt participat, que hi ha una estratègia molt potent i molt ambiciosa, que també marca línies concretes i objectius concrets. Escoltàvem a la consellera Mireia Moyà. La llei de canvi climàtic i transició energètica és la solució a una dècada perduda? És la pregunta que encapçala la segona part d'aquesta conferència en línia dedicada al Pacte Verd Europeu. Després de la paralització marcada per la crisi i les polítiques d'austeritat, Espanya assumís el repte d'apostar per la descarbonització de la nostra economia i de les mesures d'adaptació als efectes de canvi climàtic a través de reformes legislatives cap a una transformació profunda del model productiu i del sistema socioeconòmic. Quin serà el seu abast i com es materialitzarà en l'escala autonòmica i municipal? De seguida ho abordem amb els tres següents participants que passe a presentar-vos. Comencem amb Nacho Lacomba. Nacho és cap de servei de la Regidoria d'Energies Renovables i Canvi Climàtic de l'Ajuntament de València, format com a zoòleg i gran coneixedor de la biodiversitat valenciana, és també degà del Col·legi Oficial de Biòlegs de la Comunitat Valenciana. També comptem amb la participació de Cristóbal Miralles, catedràtic de la Universitat Politècnica de València, on impartís classes a l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Industrial i en el màster universitari en responsabilitat social corporativa. La seva línia d'investigació principal és el disseny de sistemes i llocs de treball inclusius mitjançant aproximacions d'enginyeria d'organització industrial. Actualment és director de la Fundació CEDAT dins del Vicerrectorat de Responsabilitat Social i Cooperació de la mateixa universitat. Implicat en diverses iniciatives del campus de la Politècnica, Cristóbal porta la iniciativa anomenada Cistella Responsable de la Universitat Politècnica de València i de la qual ens farà un tast. I també podrem escoltar Elisa Valia Cotanda, regidora del Cicle Integral de l'Aigua, Participació i Transparència i Govern Obert de l'Ajuntament de València i presidenta de l'Entitat Metropolitana de Serveis Hidràulics. Arquitecta per la Universitat Politècnica de València i màster en Estudis Internacionals i de la Unió Europea per la Universitat de València, Elisa ha desenvolupat la seva activitat professional en l'àmbit
En l'àmbit de la innovació en polítiques públiques europees com a investigadora i consultora internacional. A més, des de 2016 és experta assessora per a la Comissió Europea en projectes d'innovació en nombrosos àmbits. Escoltem, en primer lloc, a Nacho Lacomba, vos recorde, cap de servei de la Regidoria d'Energies Renovables i Canvi Climàtic de l'Ajuntament de València. Bona vesprada, Nacho, gràcies per estar amb nosaltres. I Nacho, com creus que es materialitzarà el Pacte Verd Europeu en accions en l'àmbit que tu coneixes molt bé, en l'àmbit municipal? Molt bona vesprada a totes i a tots. Moltes gràcies per la invitació. Bé, evidentment, el tema, la qüestió és que està en un moment, diguem-ne, crucial, no? per a tots, a escala global, veritat. Tot això de la Covid, de neu, immersos com estem en una emergència climàtica, en una crisi, diguem-ne, global, i que ens ha fet adonar-nos que estem sotmesos a una gran vulnerabilitat. Totes aquestes certeses que teníem, no? La nostra vida, el nostre entorn és sempre igual i tot això el tenim per segur. Ens hem donat que estem sotmesos a una gran vulnerabilitat i a una gran incertidumbre. No? Doncs ara, precisament, a totes aquestes escales que esteu parlant, n'hi ha una alineació, un alineament molt, molt important, molt interessant per a aquesta nova oportunitat per tal d'intentar canviar el paradigma, no? En aquesta ocasió, com en tantes altres, no? Pensar globalment i actuar localment és important. No? Totes les polítiques que se facen avui en dia tenen que estar, diguem-ne, tenen que reflectir l'agenda 2030, tenen que reflectir els compromisos internacionals que vol liderar la Unió Europea, en la que nosaltres formem part, i que, a més, a escala del govern espanyol, de l'estat espanyol, també n'hi ha una alineació en aquestes noves lleis, a escala de la Generalitat Valenciana també, i València vol tindre o té aquesta visió de ser una ciutat neta, lliure d'emissions, integradora, més verda, saludable, i feta a l'escala del ciutadà, no com, diguem-ne, eren les ciutats del segle passat, feta més a l'escala del vehicle, no? I ara el que volem és tindre aquesta nova, diguem-ne, ciutat, aquest nou model de ciutat feta, ja dic, per a les persones, més integradora, més solidària, més justa, que no deixa cap enrere, i això és una oportunitat que té la ciutat per a ajustar-se a aquest nou, diguem-ne, paradigma, no? Tenim que revisar el nostre relacionament amb l'entorn, i el nostre relacionament en els recursos i el nostre relacionament en els veïns, en les veïnes i veïns, no? Vull dir que tenim que poder recolzar uns en altres i ser tots, diguem-ne, més solidaris i més capaços de respondre a aquest nou repte, no? València, de fet, té un nou model de disseny, diguem-ne, de ciutat, d'estratègies de ciutat, d'estratègies per a la sostenibilitat, que per al que fa, en el nostre cas, per exemple, estem dissenyant un full de ruta per a la transició energètica per fer realitat aquests compromisos que té la ciutat a escala europea i internacional de reducció de consums i emissions d'energia, que és el que ens aproparà al compliment d'aquests compromisos. I també n'hi ha noves estratègies, per exemple, el nou Pla Verd, que vol fer una ciutat molt més natural, més capaç d'albergar biodiversitat, i on diguem-ne, tota la infraestructura verda i tota la connexió entre tots els espais naturals i la ciutat li dona, diguem-ne, una major capacitat a la ciutadania de trobar aquest nou requeriment d'espais més naturals i més saludables. Doncs deia que, per exemple, en el cas del full de ruta per a la transició energètica, València tenim un diagnòstic d'un decenni que ens mostra clarament quins són els sectors que més consumen i responsables de la major part d'emissions. Doncs hi ha que actuar en aquests sectors que ens donaran una més ràpida resposta. Moltes coses han fet, mobilitat,
en qüestió de residencial, però moltes més es tenen que fer, no? N'hi ha que canviar aquest model. No basta només, tenim que reduir el nombre de vehicles, tenim que abandonar, diguem-ne, aquest ús del vehicle privat. Ara, per exemple, tenim un gran repte, no? Resultat de la Covid, segurament es va sentir, diguem-ne, el transport públic va ser menys capaç de donar resposta i tenim una oportunitat de fer ese canvi per a que la gent no vulga retornar a l'ús massiu del vehicle privat, sinó que donem incentiu a les formes alternatives de mobilitat. Per exemple, no? En el mateix cas està tot el tema del residencial, que també és responsable del segon més gran consum i emissions. Doncs ahir n'hi ha que fer polítiques actives, molt actives, per a incentivar, diguem-ne, la rehabilitació, la restauració i desincentivar els usos més contaminants. Les noves lleis, per exemple, tenen un gran panel de possibilitats en els plans directors que proposen, però això hi ha que fer-ho realitat, com deien els que m'han precedit. Per exemple, si n'hi ha un pla per a aprovar un reglament, per a reglamentar la llei, n'hi ha que respectar-ho, n'hi ha que posar en marxa tots aquests incentius o aquestes medides fiscals i aquestes medides per a incentivar precisament les pràctiques que siguin més importants i més efectives per a la resiliència i per a aquesta reducció d'emissions i de consums. N'hi ha que treballar per a l'eficiència energètica i n'hi ha que treballar, per exemple, molt, i València té una important assignatura, per tal de produir a escala local energies renovables, 100% renovables, com que tenim a l'abast la possibilitat d'estendre molt més l'energia fotovoltaica a escala local, que això implicarà una reducció importantíssima de totes les emissions. Però a banda de tota aquesta qüestió evidentment de la que és la mitigació, n'hi ha també una assignatura molt important i és el disseny d'una ciutat resilient i adaptada a les conseqüències que estem ja vivint d'aquest canvi climàtic, no? Cada volta més importants events climàtics extrems, els temporals, les sequeres, les onades de calor, tot això tenim que donar resposta adaptant la ciutat, fent-la més verda, fent-la més protectora per a la gent i creant més espais ciutadans. I per això és de veres que cal, és molt important. No és només, clar, perquè València és només una ciutat, igual que totes les ciutats. Si tu fas molt en qüestió de mitigació, però no el fa la resta, evidentment tu reduiràs molt poquet a escala global. Però sí que tens la possibilitat de treballar molt en qüestions d'adaptació i per això el que cal també és una ciutadania informada, una ciutadania participativa i hi ha que reforçar també tot el teixit social per a que la gent estiga ben informada i vulga i ser participativa i això és aconseguir enfortint aquest teixit social i donant de veritat rellevància a la participació i a la informació de tota la ciutadania. Moltíssimes gràcies, Nacho. Jo em quedo tant en el començament com en el final, no? Perquè fas referència no només a accions, estem reclamant accions a tots els nivells, però també valors, parles de valors. I en això crec que la universitat té també molt a dir, perquè en l'escenari local les universitats tenen un paper clau a l'hora de sensibilitzar la societat cap a la transformació social inspirada en les mesures per a mitigar el canvi climàtic. De les iniciatives de la Universitat Politècnica de València ens parla ara mateix Cristóbal Miralles, us recorde, catedràtic d'Enginyeria Industrial i director de la Fundació CEDAT. Molt bona vesprada, Cristóbal. T'agraïm també la teua participació en el webinar d'ASICOM. Bona vesprada, Cristín, i bona vesprada a totes en esta vespradeta molt agradable, amb gent que, amics també així, i que bé, estic molt d'acord en moltes coses que s'han anat dient. I jo, bueno, vaig a començar un poquet pessimista i després intentaré acabar un poquet optimista, val? Aportant contrapunts per a no repetir-nos, no? Òbviament estem tots d'acord. Ha hagut una menció expressa
per part de Paula a la importància de Greta i de tot el moviment de la joventut, no? I que ens ha deixat un poc en evidència a moltes institucions que haurien d'haver espentat molt abans per aquestes coses i pareix que la gent jove és la que està fent-ho, no? Per què dic que soc un poc pessimista en algunes coses? Perquè, bueno, el Pacte Verd Europeu és una molt bona notícia, però, clar, és que estem donant classe en un màster de l'àmbit de responsabilitat social, no? I en el màster de cooperació i, bueno, i en la pròpia enginyeria uno intenta transversalment que este debat isca allà un pot, no? Per crear consciència a l'alumnat. Recordo a mi mateix, debatint en classe, el tema de que en 2018 Xina de repente havia prohibit radicalment un muntó de residus que anaven cap allà, no? I recordo en els debats així la idea de, bueno, veurem què passa ara, no? Si Europa s'ho pren en sèrio, o veurem on enviem tots aquests residus que anem a veure si ara, no? Veurem que van en sèrio. O sigui, que tots aquests 5 anys de retras que s'ha fet menció en el Pacte Verd Europeu, que casualitat que 2018, no? Xina tanca el grifo i en 2019 és quan per fi ve el Pacte Europeu, no? Bueno, no vull dir jo que siga l'únic motiu, però certament ho ha catalitzat, no? Jo sóc pessimista en el sentit, joder, està molt bé, no? És com els ODS, no? És segurament el millor intent que ha hagut fins ara, no? Però n'hi ha que ser crítics, n'hi ha que intentar anar més enllà, no? La situació és suficientment urgent perquè vagi més enllà. França, per exemple, no s'ha programat, ja va legislar, si no recordo mal, fa 2 anys ja, al respecte d'això, prou concretament, no? I el Pacte Verd Europeu crec que ja fa referència a això, no? Per tant, bueno, aquest pessimisme que al·ludia perquè desmotivacions perquè s'ha catalitzat això, doncs, bueno, tal volta poden ser aquestes motivacions, no? Conjunturals, però està molt bé que ja estigui així. I en la universitat tenim un paper molt important. Jo sempre dic que el paper més important és conscienciar a les noves generacions, encara que en aquest cas són elles les que estan liderant aquest procés, no? I, per tant, diguem que en aquest sentit, en el campus, si fem projectes com el que ara faré un KitKat, no? I faré un poc que no coneixeu, iniciatives com el de Cistella Responsable, és per justament conscienciar a aquesta gran part de l'alumnat, perquè, siguem realistes, infeliçment és minoritària la part encara de gent jove que està suficientment conscienciada en la importància de tota una horta nord meravellosa que tenim ahir, no? De quilòmetre zero, no, menys un, val? En un munt d'aliments sostenibles. Això encara cal donar-li molta visibilitat. Aleshores, bueno, no només a l'alumnat, a la comunitat universitària, el nostre impacte local que intentem maximitzar. Aleshores, vaig a posar un xicot de vídeo que un poc dona a la gent un poc una perspectiva, la gent que no ho coneix, de lo que intentem fer al campus. Especial d'ocupació, on proveïm de cistelles ecològiques, de fruita i verdura de temporada, als despatx dels professors i personal de la Politècnica de València i en certs punts de trobada a tot aquell personal que també fora inclús del campus, també el personal de les zones properes al campus, de l'altra part del tramvia, poden també recollir en certs punts de trobada. Anteriormente estábamos trabajando con Google y ahora ya trabajamos con una página web específica para Cistella Responsable UPV. Una página que es mucho, que nos ha dado, que gracias a ella nos hemos profesionalizado mucho más y es mucho más fácil todos los trámites a través de la página, tanto para los productores como para nosotros como para los usuarios. Detrás de les bolses de Miluna... Bueno, això vos ho resumís jo, és a dir, quan vam llegir aquest projecte, no? Vam ser com molt conscients des de molt prompte que no podíem servir els productes dels agricultors en plàstic. I vam donar joc a, bueno, esta Miluna de Sagunt, esta associació de dones en risc d'exclusió, no? I que cusen... les borses amb materials sobrants de reciclats, de textils, de fàbriques d'Alcoi i Cocentaina, i que bé, això ens serveixen per a nosaltres. A més, no només això, sinó que
pues bueno, eso sí ya pues lo cuenta Jaime. De sillas de ruedas que ya estaban en desuso y todo materiales que al final parecía que habían terminado su vida útil, pero que tienen otra vida. Bueno, pues, emprem material reciclat inclús per al repartiment, no? Són productes que jo li dedique tot el meu amor, tota la meva estima, tot el meu temps. Són productes que fem de forma col·laborativa. Diferents productors, treballem en xarxa i fem programació i dinamitzem un poc el territori també, treballant a través d'un projecte com el de Cistella Responsable que ens valga d'excusa per poder treballar de forma conjunta i col·laborativa. Trabajo en la Universitat Politécnica de València. Y en esta cercanía de Huertos de Valencia, de interior, entre semana y repartiendo allí. Me gusta estar en la huerta, igual que allí repartir o montaje de cajas en el almacén. Este es la escala del 100. Me encanta mucho la naturaleza. Bueno, ya he conegut a Paquito, que es el alma mater del proyecto. Uno d'ells, dels nostres treballadors del Centre Especial d'Ocupació amb Discapacitat Psíquica i que el projecte també dona una oportunitat laboral. No? Bé, és un projecte simplement que l'he ficat com a exemple d'iniciatives que quan les hem llançat, la acollida que es van tindre al campus va ser espectacular, tant que vam tindre que dir a la gent, espereu-vos un poc que no tenim per a tants, no? És a dir, anem per parts. No? També és cert que després d'aquest impuls inicial la gent s'acomoda a Travolta moltes vegades a les pautes d'anar al supermercat, a lo còmode, perquè això al principi sí que requereix un esforç, és a dir, s'han acostumat, portem molta inèrcia, no? a menjar productes que estan fora de temporada i no devien de fer-ho, a no qüestionar-se, no? Si són de quilòmetre zero o no ho són, però a poc, aquest missatge volem pensar que des del campus impulsem, no? I és molt important, per què? Perquè també una cosa que jo penso que és important de per què està succeint això és perquè el comportament dels consumidors també està començant a canviar. L'enquesta Nielsen d'evolució de pautes de consum ja fa anys que va indicar, no? Ara, no, jo no m'ho crec molt, no? Jo crec que tant no pot ser. La de l'any passat indicava que un 73% dels consumidors declara que fa compra responsable. Bueno, a veure, que ho declares una cosa, que la faça, però bueno, va increixent, no? Ja portem, veníem del 53, del 62, xifres que recorde del 2012, el 14, i ara, bé, però sí que és creixent, sí que n'hi ha certa sensació de que n'hi ha més consciència que mai. Ara falta que les empreses, que és la clau de que això tinga impacte real, senten aquest missatge. I ahí sí que jo penso que també fa falta un poc més de regulació. És a dir, no pot ser vindre no només d'impuls del mercat per una conscienciació al consumidor, només. Té que ser una cosa combinada. Òbviament, les empreses, quan percebisquen que el consumidor està conscienciat, ja faran ja, però cal regular. Això és tan urgent que cal anar a una revolució més forta en quant a materials que s'empren, mesura de l'impacte i moltes més. I de segur que tornarem a abordar el punt en el que estaves, molt, molt interessant, que és el del consum, però això serà després. Segurament que en el temps del debat tornarem a abordar-ho. Moltes gràcies, Cristóbal. I de la traslació de l'estratègia europea per a mitigar el calfament global en l'àmbit local, també ens parlarà a continuació Elisa Balià, regidora del Cicle Integral de l'Aigua, Participació i Transparència i Govern Obert de l'Ajuntament de València. Bona vesprada, Elisa. Gràcies per acompanyar-nos. Endavant. Hola, molt bona vesprada. Pues, bueno, claro, se han dicho muchas cosas en las que yo estoy absolutamente de acuerdo. Yo creo que el análisis, pues en muchos casos es confluyente, ¿no? Yo creo que de todas maneras, ahora cuando pensamos en la traslación, por ejemplo, de una estrategia europea como esta al ámbito local, al final ahora todo viene condicionado por la situación post-COVID. Nosotros desde el Ayuntamiento de Valencia, por ejemplo, pues todas las reflexiones que estábamos haciendo para definir la agenda urbana para la ciudad con el horizonte 2030, que era en ese sentido una agenda ambiciosa porque tenía la ambición de ir más allá de lo que es un mandato y de ser un proyecto verdaderamente de ciudad,
pues ahora evidentemente todos los planteamientos se han visto influenciados o se deben ver influenciados por la situación que vivimos. Yo creo que estamos ante una oportunidad importante. Evidentemente todos habríamos deseado que no hubiese ocurrido esta crisis sanitaria, pero es verdad que tenemos una oportunidad delante de nosotros que tenemos la obligación desde las administraciones públicas de aprovechar. Y yo creo que algo que estaba muy en el discurso de muchos de nosotros desde nuestros cargos, que era pues intentar concienciar sobre el impacto que tiene la actividad humana en nuestro medio, no solamente natural, sino también en las ciudades, y lo necesario que era cambiar de modelo para un modelo más respetuoso con el medio ambiente y con el entorno, pues yo creo que ahora mismo pues ha sido una evidencia y todo el mundo, ya no solamente lo decimos, sino que todo el mundo ha tenido la oportunidad, desgraciadamente, de verlo, ¿no? Pero por eso decía que creo que es una oportunidad, porque algo que era muy, que siempre explicamos y que siempre a través de pequeños ejemplos pues podemos ir intentando sensibilizar, ahora es evidente que somos vulnerables ante los cambios, además, que nosotros mismos estamos provocando en la naturaleza. Yo creo que la crisis sanitaria, pues dentro de todo lo malo, sí que ha mostrado pues los beneficios, por ejemplo, de tener un entorno con menos contaminación, de tener un entorno más amable, o de la necesidad que tenemos nosotros en realidad de tener un entorno más amable. Y es una oportunidad que tenemos que aprovechar, porque las oportunidades se globalizan, sobre todo cuando son económicas, y estamos acostumbrados a ver grandes alianzas económicas para globalizar las oportunidades, pero es verdad que no se globalizan de la misma manera las respuestas a retos globales, que además, si no las abordamos desde un punto de vista global, es imposible abordarlas con eficacia, porque evidentemente las administraciones son complementarias. Yo escucho muchas veces que las administraciones locales no tienen competencias, no pueden legislar, pero hay muchísimo margen, porque las administraciones locales estamos muy cerca de los ciudadanos y tenemos mucho margen de actuación como medida complementaria a todo lo que se vaya impulsando. Sobre todo para mí, es fundamental que entendamos que somos un motor de demanda. La administración pública es un motor de demanda y podemos introducir cambios importantes en el comportamiento de las personas, sobre todo a través del ejemplo. Es decir, lo que le pedimos a la gente que haga, hacerlo nosotros. Que es algo que parece muy sencillo, pero cuando estás en la administración muchas veces te das cuenta de que, por diversas razones, y no es una cuestión exclusivamente de falta de voluntad, ni muchísimo menos, pero que muchas veces lo que pedimos que hagan los demás no lo hacemos nosotros mismos. Voy a poner un ejemplo. Nosotros, y pongo uno mío desde mi área, porque así no comprometo a nadie, pero por ejemplo, en el Ayuntamiento de Valencia estamos pidiendo constantemente pues, que se reduzcan los plásticos de un solo uso, que sean más conscientes de los residuos, y por ejemplo, una de las primeras medidas que tomamos del ciclo integral del agua en torno a esto, por ejemplo, fue eliminar todo el plástico del hemiciclo del Ayuntamiento, que es un momento cuando hacemos los plenos o las sesiones de los órganos participativos, que pues mucha gente ve, y siempre aparecían las botellas de agua de plástico ahí, ¿no? Entonces, son cosas muy sencillas, pero claro, es muy complicado decir a la gente que reduzca el consumo de plásticos, ¿sí? Cuando tú en tus propias imágenes que salen, pues las tienes por todos lados, ¿no? Entonces, ahora, por ejemplo, pues son pequeños cambios que yo creo que es importante y que escenifican muy bien lo que es el potencial que tiene una administración local. Yo creo que, como se ha hablado mucho también de la vertiente exclusivamente medioambiental, y como soy la concejala también de Participación y Transparencia y Gobierno Abierto, también voy a aprovechar para un poco también redirigir mi intervención hacia esas áreas y contaros también un poco el enfoque que tenemos desde esas dos áreas que para mí son fundamentales para esta reconstrucción. Lo que es fundamental también es tener claro que la ciudadanía, no todo el mundo tiene el mismo nivel de formación, no todo el mundo tiene las mismas inquietudes, y que tenemos que traducir los planes estratégicos europeos, los ODS, los Objetivos de Agenda 2030, todo eso hay que traducirlo a un lenguaje que todo el mundo pueda comprender. Y tenemos que ser muchos más exquisitos con la comunicación y con los mensajes que lanzamos, porque hoy en día no vale la comunicación generalista para todo el mundo. Nosotros tenemos que tener muy claro que tenemos una sociedad con segmentos distintos, con grupos sociales muy distintos, y tenemos que tener la ambición de llegar a cada uno de ellos en su lenguaje y para que sea el mensaje lo más efectivo posible, porque el mismo mensaje a todo el mundo no funciona. Tú puedes hablar de ODS en un determinado foro, pero en otro foro no tendrás que hablar de ODS, tendrás que trasladarlo a la práctica de lo que cada uno puede hacer en su vida cotidiana para mejorar. Y estoy completamente de acuerdo con que la ciudadanía tiene que estar informada, y eso es un reto importante, porque no es fácil.
probablemente por la dimensión de la ciudad también, pues evidentemente a lo mejor en entornos más pequeños pueda ser quizás más fácil, no lo sé. Pero yo sí que este primer año de mandato en el que yo estoy en el cargo, sí que evidentemente estamos haciendo un ejercicio de reflexión de todos los espacios de participación de la ciudad. Porque en muchos casos, y eso yo no tengo ningún problema en reconocerlo abiertamente, tenemos que repensarlos porque tanto el formato como el contenido están en cierta medida obsoletos. Y no podemos atraer a la ciudadanía a unos espacios que no son ajustados a lo que ahora mismo se demanda. Y esto es una oportunidad, además, la cuestión medioambiental es una oportunidad, porque como decía muy bien Paula, y bueno, creo que lo han dicho prácticamente todos, estos asuntos les importan especialmente a un segmento de la población que está muy movilizado y que es clave para el futuro de cualquier sociedad, que son los jóvenes. No os podéis imaginar, yo cuando planteo que hay que llegar más a los jóvenes, porque en todas las estadísticas de cualquier iniciativa, los que menos participan son los jóvenes y no tienen brecha digital, con lo cual en muchas no hay explicación digital para la falta de participación, pero muchas veces la falta de motivación o que los canales no son los que deben ser, ¿no? Entonces eso hay que asumirlo como consciente y entender que no se relaciona ni quiere ni aspira a participar igual una persona de 20 años que una de 60. Y como administración tenemos la responsabilidad de habilitar los canales para todas las personas. Intentar tener un abanico suficientemente amplio como para que cualquier persona que quiera participar pueda encontrar un canal efectivo y válido para su circunstancia, para no dejar a nadie atrás y para recoger el máximo número de demandas y reivindicaciones posibles. Y es fundamental repensar los espacios de participación. En la ciudad de Valencia es complejo porque es una ciudad muy grande y llegar a todo el mundo es muy complicado. Pero ya, por ejemplo, los presupuestos participativos, por ejemplo, que es una herramienta donde claramente se ve las motivaciones de las personas, porque siempre salen proyectos que apuestan por una ciudad más verde, más saludable, con una escala mucho menor, una escala más humana, y al final eso es el reflejo de lo que la gente quiere, ¿no? Pues, por ejemplo, ahí evidentemente estamos abordando las brechas en algunos segmentos de población, pero es verdad que es una manera de canalizar las reivindicaciones ciudadanas y de que luego sean realidad, porque eso compromete a la administración, que no siempre es fácil habilitar canales que después supongan un compromiso por parte de la administración, pero algunos tenemos. Yo creo que también desde las áreas de participación ciudadana y transparencia y gobierno abierto, también deciros que estamos trabajando desde una perspectiva muy transversal, desde una perspectiva muy a futuro, no con un horizonte temporal de 4 años ni muchísimo menos, sino habilitando y pensando cuáles son los canales más efectivos para dejar en marcha y que sirvan para los próximos años, y estoy hablando de 15 o 20 años, y estar muy receptivos a tanto a las reivindicaciones como a las demandas de canales y de maneras de relacionarse con nosotros. Así que yo sí que quiero dejar un mensaje muy positivo en el sentido de que desde el Ayuntamiento de Valencia sí que se está trabajando en esta reconstrucción desde una perspectiva muy transversal. Evidentemente, pues no llegaremos a todo o habrá cosas que alguien podrá proponer que nos hemos dejado, pero yo creo que la manera en la que estamos trabajando desde el Gobierno Municipal es una manera muy efectiva porque trabajamos de forma transversal y porque la cuestión medioambiental se está asumiendo desde todas las áreas como un elemento transversal y que todos tienen que tener en cuenta, no solamente los que estamos ligados, como es mi caso, a través del ciclo integral del agua, al área puramente, estrictamente de medio ambiente. Y nada, quiero finalizar con un mensaje positivo, porque desde la administración somos conscientes del momento que vivimos, pero yo, por ejemplo, también tengo que decir que lo vivo como una oportunidad y creo que con todo lo malo que ha traído esta crisis, que evidentemente preferiríamos no haberlo pasado, creo que es una oportunidad que entre todos y todas tenemos que saber aprovechar. Mm-hmm. Moltíssimes gràcies, Elisa. També ens quedem en sumem i se missatge, com dius, en clau positiva.